les queixes. Doncs vinga, ara que ja estem tots enfadats, queixem-nos nosaltres. Qui vol començar? Qui la té així? Algú s'ho fa a sobre? Jo, que sempre soc l'últim. Vinga, va, tu mateix, primer. Em queixo. Els veïns... O sigui, hi ha coses mal vistes i ben vistes, si ets veí. Si ets persona en si. Si ets persona, evidentment, però jo pregunto, per què està mal vist fer festes a casa teva, pels veïns, però no tenir un nen petit o un gos que et desperta a les 5 de la matinada plorant? O bordant, el gos. El nen plora i Jo crec que no és que estigui mal vist o ben vist, sinó que hi ha gent que li puteja unes coses i gent que li puteja unes altres. Clar, però o sigui, jo de tant en tant faig festes, vull dir, no tinc una casa, una mansió, no sóc Neymar, que convido 70 persones, però de tant en tant ve gent a casa a sopar i es queda allà fins les 2 o així i et ve el veí i et diu posem una música i l'altre dia ens van dir podeu no fer tantes festes? I jo vaig dir, i vaig estar a punt, perquè és el mateix, vaig estar a punt de dir, pots matar el teu nen? Em sap molt de greu, però... Home, igual no fer tantes festes i pots matar el teu nen, el nen és una mica... No, a veure, vull dir, no li hagués dit així, però jo què sé, no sé, pots que no fer que no plori, no sé, vull dir, ja sé que no es pot evitar tant, però em molesta molt quan a les 5 del matí plora el nen, que les parets són de vidre i em sap greu quan faig festes, perquè... Però, clar, el nen plora molt. Jo crec que estàs en el teu dret de dir-ho. Sí, a part, el nen plora cada dia. Tu normalment fas una festa dissabte, que ell no treballa diumenge. Aquí anava. No, jo et puc dir, no les faré tant, no em faré tan sovint. Tampoc les faig tan sovint. Però, clar, el nen quasi gaire cada nit està plorant, sí. O el gos bordant de baix, també. Estic amb tu. Sí. Estic molt amb tu, però saps quina és la putada? Que ell pateix les teves festes i el nen, igual també. Que tu. O sigui, els dos esteu a la puta. No, ell dorm menys que jo, segur. Massana, de què et queixes? De què m'he de queixar? Oi, la teva pèrdua de mòbil... Per què paguem 900 euros per un mòbil i no hi ha manera de trobar-lo quan està sense bateria? No t'enfadis, no el perdis. Aquest copet. Estàs a punt de plorar? Però que et podries enfadar amb tu per perdre'l, també. 3 dies porto plorant. Què? Que et podries enfadar amb tu per perdre'l, no per... Sí, d'acord, sí. Jo, a mi m'han robat molts cops la bici, doncs la lligo. Cada cop amb més candaus. Quan me la tornen a lligar, més candaus. Jo t'ho dic, no sé... Pots portar penjat. Però és una... Saps? No és problemes tècnics, m'estic indignant i ja està. Sí, la queixa perdo el mòbil. És per desfogar-se. Sí, més tranquil·la. També ets de dir que com més car és el mòbil, més probabilitats hi ha que no el tinguis el dia següent. Clar. Sí, segurament. Incides més al robatori, sí. Litus. Jo em vull queixar de la penya que va a Wallapop i fa el que surt dels collons. Que va a Wallapop i fa el que li surt dels collons. Que va lligar, no? A Wallapop, per exemple. Per exemple, la penya que lliga a Wallapop. No, tio, estic venent un armari. O el que et diu... ¿Vendes solo las puertas? Y dius, no, te vendo el armario entero. Y digo, y es que yo solo quiero las puertas. Y tú, pues no. Pues ves a otro sitio. Cómpralo entero y quédate, véndele a otro. No. O penya, que m'ha arribat a passar, que et diuen, te lo cambio por... No. O sigui, t'estic venent un armari, no me'l canvies per samarretes. perquè bàsicament no tinc armari on posar-les. És que és així de fàcil. Llavors, a mi això m'ha passat, o sigui, és real, no m'estic inventant els casos, els 3 casos són reals. Penya que m'ha ofert samarretes per un armari, que dius, no, les teves samarretes no m'interessen, vull 400 euros, no vull samarretes. Llavors, em molesta bastant la gent que confon les xarxes. El tio que va a Twitter a penjar fotos, a Instagram a opinar... No, o sigui, malament, o a la Pop serveix per comprar i vendre articles, punt. Molt d'acord, Tot el seu espai, molt bé. Sí, tens molta raó, la gent està penjada per Wallapop, és que es veuen coses, a part crec que utilitzen traductors o moltes coses, jo rebo uns missatges raríssims també, vaig deixar d'utilitzar-la 100%. Jordi. Hòstia, merda, estàs molt content perquè has canviat de lloc. Sí, estàs molt feliç. És que estic en un punt que no... Mira, jo em queixo de que això ho hauríem de fer més sovint. Això dels canvis de rol. Per què no podem ser una mica més hippies i fer, mira, avui farem això el dia de la ràdio? Qui ho va proposar, això, el canvi de rol? No ho sé. Sembla que vaig ser jo. Vinga, no t'agradis tant. Sembla que vaig ser jo, Algú de RAC1, crec. Correcte. Abans que nosaltres. De fet, no és algú de RAC1, jo crec que ho va proposar algú de Junts per Catalunya, mira què et dic. Per què, ara? Que sí?
Sí, sí, Axel perquè Pujol. la persona que va, va proposar està... Vale, que sí. Bueno. T'informava només, tio. Perdona. No, bé, tinc una queixa, va. Dos queixes? Bueno, és que la d'abans era una puta merda, Doncs que vinga, és ràpid. de mentida. Però mira, és que ara tinc el meu jo tinc un carregador d'aquests d'una bateria portàtil, d'aquestes que l'enxufes amb USB o alguna cosa i es carrega, vale? Però no sabia que hi han diferents voltatges de càrrega amb els USBs, no? Això és una mica problema tècnic. Doncs jo tinc una si no càmera... saps tu, imagina la resta. Tinc una càmera, o per exemple, el PC del màquina és d'aquests, del Massana, és d'aquests que és amb USB, es carrega amb USB. Però jo ara, si amb aquest carregador vull carregar el PC del Massana, segurament no podré, perquè no té un voltatge de sortida suficientment alt. Què significa això? Per què no voltatges? Per què els voltatges no és en el que ja m'he comprat? M'haig de comprar un altre amb voltatge més alt? No vull. Molt bé. Vale. Jo em queixaré algo molt ràpid i és una tonteria. No entenc en quin moment la societat va decidir que els mitjons tenien que ser iguals. Oh, gràcies, m'agrada molt. I per anar amb mitjons diferents ets un puto loco. M'agrada molt. Doncs endavant. Jo quasi sempre porto mitjons diferents. I jo també. Menys uns que m'hem comprat ara fa poc, que estan guapíssims i segur que no els desparello perquè són increïbles. Però si tenen la mateixa forma, vale, però si no... O sigui, Home, jo la parlo de... forma- Jo uns de tennis i uns de vestir. Un a la dreta de tennis i l'altre de Però vestir. llavors finet. vas coix o una cosa Sí, així. una mica, però bueno, m'és igual, però Vale. és que és indiferent. O sigui, jo tinc un calaix que és el calaix dels mitjons. Exacte. On I va tot allà. Clar. Tot. Jo separo els llargs i els curts. Jo no. Res, no separo res. O sigui, m'és Vale, igual. vale. Jo agafo i... Jo crec que estaria bé comprar els mitjons no per parelles, sinó per unitats o per packs sencers. Que siguin imparells, també, perquè seria bona idea, perquè jo en tinc molts que, saps? Clar. Que s'han perdut. que els he perdut. I potser hi ha gent que té 3 peus o un. Tu, 3 peus, què sí. li passa a aquesta- Makelele. La gent que té un peu, què? Pobres, clar. Que s'han de comprar 2 mitjons? Quina puta merda és aquesta? Jo només faig servir un. Tens raó, eh? És veritat. Bueno, vinga, va, fins aquí les queixes.